Biblioteques Públiques de Catalunya. Atena, un projecte que suma. Interfície d'usuari. A través d'Atena podeu demanar en préstec interbibliotecari títols que no estiguin disponibles al vostre catàleg local, Aladí o Argus, i que es trobin a qualsevol de les biblioteques del Sistema de Lectura Pública de Catalunya. És un servei gratuït i de lliure accés a tots els ciutadans que disposin del carnet de les Biblioteques Públiques de Catalunya. Podreu recollir el document a la biblioteca o bibliobús del vostre municipi. Condicions del servei. Es permet un màxim de 2 peticions simultànies. Com demanar un document? Heu de fer la petició de documents mitjançant el següent enllaç. Busqueu el document amb la cerca simple o la cerca avançada per qualsevol paraula clau que formi part del títol, autor, editorial, etc. Quan tingueu seleccionat el document, cliqueu Demanar-lo. A continuació, us demana les dades de validació següents. Trieu el municipi o bibliobús de la llista desplegable al qual pertany el vostre carnet i cliqueu Enviar la informació. Introduïu el nom o cognom i el número de 10 dígits que consta al codi de barres del vostre carnet i el PIN que utilitzeu per accedir al vostre espai personal del catàleg local. Si al vostre municipi hi ha més d'una biblioteca, el sistema us demanarà que trieu a quina biblioteca voleu recollir el document. Apareixerà una pantalla de confirmació que la petició s'ha realitzat correctament i a quina biblioteca s'ha de recollir la petició. Aquesta biblioteca us avisarà per e-mail o telèfon quan el document estigui preparat per la recollida. A l'espai personal del vostre catàleg de referència Aladí o Argus podeu fer el seguiment de la vostra sol·licitud. Renovació dels documents prestats. Podeu renovar fins a 3 vegades els documents prestats des de l'espai personal del vostre catàleg sempre que el préstec no estigui vençut o hi hagi una reserva afegida. Cancel·lació de la petició. Podeu cancel·lar la petició des de l'espai personal del vostre catàleg sempre que la biblioteca no hagi gestionat ja la petició. Si el sistema no us ha permès cancel·lar la petició, poseu-vos en contacte amb la vostra biblioteca. Atena, un projecte que suma. Biblioteques Públiques de Catalunya. Diputació de Barcelona. Generalitat de Catalunya.